Benvinguts a un nou vídeo de Minevlogs. Ja ho estem amb Anna Videoblogs i què farem? Jugarem a un escape de la pizzeria. Escape de la pizzeria. Mireu que destrossat està tot això. Anem a començar, crec que s'ha d'anar. I quan entres fa bastanta por perquè és com un sitio. Vuelve ahora. Mira, mira. Ay, Anem, corre. vuelve ahora, pues allí, pero yo no pensé tornar. Ay, no es Mira. per aquí, és per aquí. Estic superada a baix. Sí, anem cap a... Bienvenido. I quan Jo. saltes, mentre Continua estàs baixant, fa pols. Aquí tens el Ja, filamal. ja, mireu, està tirant molta gent, morta. Aquí es mor la gent i fa pizzas amb la gent. No, jo m'he caigut. Espera'm, que m'he caigut. Ah, no, m'he tornat a caure, no em salta el personatge. No m'està saltant. Ai, que malament em va. Va, torno aquí. Oh, he vist que han tirat el meu cos allí. No, m'he tornat a caure. Jolín, tu, no em va alçant. T'ajudo? No, no fa falta. Ja! Ja! Pua! Yahoo! Yahoo! Ja! No! Per què? Per què? Que estava tot molt bé, no? Per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí i per... No. Per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí... No, és que no em salta l'última. Quina mala sort. Va. Uf. Quasi em caic a la primera, No! Ai. Aquí, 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 aquí. ¡Ay! Aquí. Bien, vuelve ahora. Va, anem. Él está aquí. ¿Qué Anem. pasa? Mireu, això són trampes i s'ha d'intentar no tocar-la. Vale, ara t'hem de tindre molt cuidado, vale? ¿Puedo verte? Oh, no. Ah, m'està seguint! Jo vaig a seguir el llum de la Anna perquè jo així ja m'he podré tirat. sortir. Sí, jo també m'he tirat. Hola. Hola. Vale, ara t'hem de saltar. Ei, no cap perquè està molt gordo. Ala, no ens morim. No ens morim. No s'arriba, Ala. Mira. Ah, vale, és que t'hem de passar per aquí. No sé si t'hem de passar per aquí, si no... No, perquè mira que ella arriba. Són tramposos. Ja, és que no es podia i no Bueno, ho estava. però també... Però si no et mors quan et caus, millor. Ja. Va. Ja estem sortint a... Vale. Mireu, no. La fatalidad está llegando. Mira'l. Espera't, que tinc pipi. Espera't, que tinc pipi. Estarà mirant. Que ningú em miri, Vale, ja està. Mira, estan mirant. Hola. Vale, jo crec que Hola, hem de niña. passar per aquí. Sí. No, m'ha agafat l'hombre araña. No toques la telaraña. Wow. ¿Qué es ello? No. Vale, si la toqueu tindreu problemes amb l'hombre araña. Corre! No! He caigut
tinc molta por, n'hi ha dos... Ah, no, n'hi ha un camí. He caigut a les telaranyes, no. Que a la última jo sempre. Sí, bueno, m'he caigut jo també a l'última. No, On ets? que a la última sempre em moro. Ah, clar, clar. No, aviam si s'ho pot passar l'Anna. Té bigoti, el senyor. Ja té bigoti. Fa molta gràcia. Bueno, clar, és un pizzer. Però si no ha tocat res, Ai, no és. Allí dalt és d'on he caigut. Aviam. Aquí sembla que s'ha d'anar passant sense tocar però si no toco res. Bueno, jo vaig esperar aquí a la Anna. I aviam si ja ve. És que jo no toco res si se'm posa l'aranya. Vale, yo me espero aquí a la Ana. Espero que eso pugui pasar. Os dejo allí porque no voy a la yo. Tu? S'ha passat, vale? M'he caigut. Hola. Tothom. Vale, ja està aquí la Anna. Jo vaig cap allí també. Per passar-m'ho bien. Passa. Vale, Vale, no pots no es tocar. poden tocar les plaques. Ala! Quasi la toco. Espera't, què passa? S'ha mort. T'has mort tu, també? Sí. Ah, clar, perquè ho he fet a propòsit. Soc dolent, Ala. No l'he fet jo. No, però jo també l'he tocat. Uix. No li he donat a mirar, clar, m'ho estic passant. Ah, sí, jo ja me l'he passat. Ah, mira, ara. Ai, ara s'ha... Vale, per aquí, mira, allí al fons sembla molt profund perquè està tot blanc. Yeah. Llavors no ens podem caure. Tira't, aviam què trobes. No. Te moriràs si et tires. Tira't tu, Ah, no? clar. Bueno, no em vull tirar. Oh, quasi. Que alt. No. Uf, m'he caigut a baix. Però no baix de tot. Jo m'he caigut. Què n'hi ha allí baix? Res. De morts i ja està. I tu què t'esperaves que n'hi hagués? Un monstre? Or, què t'esperaves M'he que pas... n'hi hagués? Ai, no sé, pensava que continua. Arriba. Ai. Però si saps que de tota la vida quan te caus, te mors. Hola? Aquí hi ha una cosa que no m'agrada. Espera, vale? Vale, aquí hi ha una cosa que no m'agrada gens ni mica. És que jo justament aquí m'he caigut. On ets? Què és això? Què passa? Mira, fa soroll això. M'he caigut a la ulti. Me passa. Aquí posa arriba. Ui. Jo t'espero tu, vale, Anna? Vale. És que si no em dona molt mala pinta això. Ui, que no puc escalar. Vale. Ja he acabat i sembla aquí tot Ell està aquí. molt... Ah! No, Què n'hi ha? no. Que et persegueix. Però veus algú o no? Sí, que et persegueix. Però veus negre o no? No, que et persegueix. Només em persegueix, no veus negre. No. Però no sé per on anar. Ah! Ai, què passa? Què he de fer? Ai, M'ha pillat. Tena por per les saps dents. per on has d'entrar? No, jo no sé per on he ni d'anar. Per on he Jo primer d'anar? vaig a mirar. És que per allà al fons es veu negre. Tu ves pel fons a lo negre que es veu des d'aquí?
Ja, aviam què És trobes. que, clar, és que se t'ha apagat. Ja, has d'anar fins al fons de tot, aviam si potser allí trobes alguna cosa, vale? Ves tu primera, que jo t'espero aquí. No, ja estic mirant. Perquè tampoc n'hi ha ningú forat ni res. Potser està per lo negre allí al fons. Ves a lo negre, ves a lo negre. Bueno, adéu. T'has anat a lo negre, no? Què n'hi ha? N'hi ha més camí cap allí. Sense anar-te cap a lo negre. M'ha pillat, no! Espera'm. Ai, no, que pot pujar a la taula. Ja, Pot pujar a la taula. però què n'hi ha per aquí al fons? Jo t'espero aquí. Més taula. On ets? Més taules n'hi ha per al fons. I tu has trobat alguna sortida per aquí? No, és que m'ha pillat. Ja, és que sembla que estem a la taula negra. I si vas... És O sigui, a la taula blanca. Sí. Aviam. Està allí, no a la taula blanca? Vale, tens... Mira, vas al fons de Sí? tot. Jo t'he vist per on has anat. Passes per en lo negre, no? Sí. Llavors, després te'n vas Tot cap recte, aquí, tot i llavors te trobes un forat per allà et caus i has arribat. O sigui, he d'anar... Jo entro allí, no veig res, vaig per on tu has anat i després... I després Cap continuo allí, recte, no? cap allí. Sí, continuo recte quan arribo a lo I negre. arribes al forat. Vale, Tot Arribes negre. al forat que està a la paret. vale. He de continuar tot recte, no, llavors? Sí, jo t'espero aquí. Corre! El truc és quan ja hagi sortit per un costat. Va, sí, hola. No. No escaparàs, pues aquí. Ai. No, no escaparé, no. No, no. Vale? Això de moment sembla molt fàcil i el láser. Per mi no. Perquè tot l'estona està posant vuelve ahora. Ai, Està massa separat i tot. Però és que aquí hi ha làsers. Prefereixo no tocar-los. Va, que t'espero, que t'espero. Anna, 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 molt Anna. bé. Has pogut? Uhu! No. Has d'anar saltant els... Què? Si no he tocat? Uau! Vale, jo ja m'ho he passat, dels làsers. T'espero aquí baix amb les calaveres i amb això de fred que fa aquí. Encuentra la barra de arrastre. Ai, no. Però si no he fet res. I no s'esteu veient el mateix que jo. N'hi ha moltes calaveres movent el culete. Estan ballant, jo crec, o perreando, no sé el que estan fent, però no només tanta por. Ai, quina por. Hola. Ai, que mona. Ai, Però que està movent el culete, o sigui, el culete. ja. Hola. Ai, sí, s'ha d'agafar això. Tens d'agafar l'atxa? No tinc l'atxa. No, perquè potser t'has d'anar aquí. Sí, t'has d'apropar a la porta i la pots obrir. Vale? Estic fent molta força. Vale, he pogut. Ja pots passar. Llavors No, ara li jo no. dones el botó i puges. Ja estic més a dalt que ell. No vaig jo més alt que... Com? Però si estàs tu més abaix que jo. No, jo... Corre, corre, corre. Ves més ràpid, amb l'ascensor, que no vull que em guanyi. Espera'm. No, no t'espero. Que no m'espera, no, sogra? Ei, però si encara no he arribat. Ara he arribat. Ja. Vale. Hola. Cocina, pues allí. Qué mala.
Pero si això és una trampa, no? Sí. No, Memo! És que no n'hi ha cap espai per parar-se, no? Ja, jo crec que tens de passar de cop. No? No, és que jo crec que tu Tens t'has de de... parar-te al mig. Ah, vale. Però és impossible. No, amor, m'està caient tota l'estona. No, és que és impossible. Vale. Crec que ja ho he entès. Per on? Vale, hi ha parts que es veu per on cau i crec que t'has de parar en una part que no caigui. No, ara no. És que jo veig tot cada vegada diferent. No, és que... I si... Vale, ja he arribat al mig. Oh, i m'he mort. Crec que has d'anar per dalt. No, Potser. has de córrer. Mira, te tens d'apropar el més possible. I després corre. I ara t'apropes el més possible I no! i corre. M'he mort. No el trenco. Jo la vinc. M'he d'apropar el més possible sense que... I corro! No, el més possible sense que... I corro! No! Vale, jo ara me l'he tinc de passar. Vale. No és possible. Corre! Corre. No, és que moro. No. És que clar, no pots. Corre! M'he passat, vale, m'ho he passat. T'has d'arribar molt. A on? Igual que tu has fet el primer, d'arrimar-te molt. Pues així. Estàs molt arribada allí, després has de córrer. Molt bé, t'ho has passat. I allí posa cocina, entra. Què passa? Res. Ah, vale. Ayúdame, posa ahí. Vale. Pues ayúdame, pero yo no el penso ayudar perquè és dolent. Sé que jo ajudo. Pues no sé per què no li penses ajudar si ja li estàs ajudant a Halloween És per veritat. salvar-lo. Mira. Allí cau Passa per aquí. gent. Cau... Vale. Ai, m'he mort. Cauen persones. Quina por. No. Cauen Vale. persones. Per aquí. No, m'he mort. No. No. M'he mort. T'he vist ahir que sorties volant com així cap allí. No, que no penso comprar jo res. És que no sé. No, és que em tiren aquelles coses. Ja més tens d'arribar superràpid. Ja. Ai, Vale, m'he girat. t'ho has passat? No, que s'ho està passant. Vale, m'he mort. I jo encara no m'ho he ni passat. Ai, hola. No, és que no em dóna temps a saltar. No sé per què, no em dóna temps a saltar. No. Clar, és que crec que jo el que hauria de fer és no ajudar a anar cap endavant. Crec que salta cap endavant i ja paro d'anar cap endavant.
I ja. No, és que clar, no em dóna temps de girar. Ai, no. Quasi m'ho passo però me'n són les mans, quina mala sort. Em són les mans en l'últim moment. Ai, no m'ha donat temps de saltar. No m'arriba el personatge. Crec que això és impossible, Però bueno, no ens hem de rendir mai. No. Ai, no, m'he ficat a un lloc. M'he passat, Anna. No, és que jo tampoc. Vale, jo t'ho passaré. No, Bueno, la última oportunitat. la última, y si no tú pasas, tú paso yo. Casi, Vas bé. Aquí has de girar i continua saltant així. No, continua. No, que estamos escapant darrere. No, vale, ja t'ho passo jo. Això és totalment impossible. Home, jo ja me l'he Què ha passat? Salta, no. Què ens han fet? Vale. Vale. Què era Entro allò? aquí y bajé las escalas, vale. ¿Qué? Me han bugueado. Muérete de esta manera. Súbete. Doom de esta manera. Uy. Què passa? No, que m'han tancat. Vaig a morir. No, m'ha Vaig a tancat. la lava. Ah, vale, ja està molt obert. Això em recorda a la pel·li del Mario Bros. El Luigi quan el van a matar. Joan, vine. No. En sèrio. M'he de tornar a passar això jo. No! M'he de tornar a passar allò de les cintes perquè m'he mort. Vale. Ja. Ai, menos mal. Que no han tornat a buguear. No. Vale, crec que ara ja m'ho podré passar. Aviam, espero, perquè si et mors tornes cap endarrere. No! Mort un altre cop. Aviam, crec que m'ho podré passar, no sé. Aviam. Això espero. No, he saltat bé. Va, un altre cop. Quan ja quasi m'ho passo a sobre. No, m'han pujat un cap. Un cap. Sí, un cap. No, amor. Jo també, menys mal que estic aprofitant a passar-me una cosa perquè si no el temps ja se l'hauria passat. O sigui que no m'estàs esperant. No, perquè m'estic morint, llavors estic intentant passar-me perquè si no em moro i si no... Després
M'atendràs d'estar esperant i serà un rotllo. Crec que aquest ovi és massa difícil. Sí, jo crec que te l'has fet massa difícil, eh? No, m'he mort. Vale, aquí, ara poso les escales. No, vale. Vale. Això em recorda l'Stumble Guys, amb les boles aquelles. Vale. Bueno, jo ara li espero aquí És ara. que no em salta. Sobre em sua la mà. Bueno, pues us vaig ensenyar el pel·lícula No, per passar. no. No! En l'últim moment. I ja! No. M'estic morint tota l'estona. T'ajudo? No fa falta. No! És que no em salta el maldito personatge. No li dois ayuda. Pues es la teva... Es el teu avatar, hombre. Vale. Sí. Va. M'ho vaig a passar. No! És que no arriba el personatge. Ai, però que no em salta. Vale, jo li vaig esperar aquí. Vale, m'he passat. Súbete, vale. Espero no morir-me ara. Vale, jo vaig baixant per lo de la lava, espero no morir-me. No et moriràs, tu tranquil. Mira. Ara tens de saltar aquí. No! És que, per què s'atravessa jo? Vale, nois, anem a fer una petita pausa i ara tornem. Adéu. Doncs ja hem tornat, ja hem aconseguit passar. Però, bueno, va. Anem a continuar i espero no morir-me perquè no sabem on anirem si em moro. Aviam. Si moro... Vale, era un checkpoint, menys mal, perquè és molt difícil lo d'abans. Per si m'ho he pogut passar, no he canviat ni d'obi ni de res, però... Va. Vale, m'ho he pogut passar. Ara vaig cap a... vale, es puja per l'altre costat. Ai, va. Vale. On és l'Anna? Crec que m'estava esperant aquí A mateix. veure... Ha anat aquí esperant-me? No, estic... T'atens a passar jo. És que clar, s'ha avançat massa. No, estic aquí, mira, vaig amb tu. No, m'he mort. Vale, espera'm, vale? Llavors, perquè m'he mort. Joan, espera'm, que estic aquí. Va, Bueno, videoblogs. Mindblocks. Mindblocks. Joder, que no em sé. M'he mort a la penúltima. No puc passar
yo. No. Ara no me lo puc passar jo. Vale, aquí, ara aquí, ara aquí, Cap a la playa. ara aquí, ara aquí, ara aquí, aquí i aquí. Va, vine. Esto es súper fácil. Hasta el lado. Ah, vale. Ahora voy a un flexa. Falta. Es muy bueno eso. Va. On ets? M'ho estic passant encara. Crec que em pujaré a la valla perquè és que si no, no m'ho puc passar. Perquè Yahoo! Vale, vaig bé. ja. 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 Ix! Vale. Ja. I m'ho passo. Ja. Excitar, què vol dir allò? A veure, vale. Què és això? Vale, tot sembla bé, sí, ja. Corre a casa. Corre a casa. Corre a casa. Ah! No veig res. Quina por. Per on és? On ets? Ah! M'ha pillat. Que va molt ràpid. No, m'ha pillat. És que va molt ràpid. Ja, va molt ràpid. Corre a casa, vale. Això és l'últim, no? Ai, on és casa? Vale, he de continuar tot recte per aquí. No, és que va massa ràpid. Ja. Vale, vaig anar tot recte. A més, com se van apagar la llum? Ja, si estem a fora. No, m'ha tornat a pillar. Vale, crec que ja sé per on anda. És que va massa ràpid. Vale, crec que he d'anar per aquí. Vale, tot recte. No, m'ha tornat a pillar. Ah, no, quasi em pilla, però havia arribat i m'ha pillat al final. Sí, Estàs però si molt? n'hi havia molts. Estàs molt? On ets? És que què s'ha de fer quan arribes a la casa? Saltar? O què has de fer? A veure... Vaig a mirar on està la porta. Espera't, vaig a intentar anar per aquí dalt. Et sembla bé? No, Anna, vine aquí fora. Jo crec que seria millor anar per No allà. pots. Oh. Jo aniré aquí arrimada. Et ve per aquí o no? Veiem què fas quan arribes. És que clar, va massa ràpid. Què fas quan arribes? No sé, Joan. Intenta sempre no arribar. arribar. Vale, Sí, jo no vaig... he tinc d'arribar jo sempre al primer. Ai, no, vale, pues ja arribo jo. Ai, no, se m'ha posat fosc, em dóna una por, això, de veritat. Estic sofrint literalment, Corre, que em segueix, que m'està seguint. No, m'està seguint. No, m'ha pillat quan ja quasi estava a casa. No, però... No, és que fa trampa. Jo, no. És que, mira, jo anava per davant i m'ha pillat a cop i volta, però no val. Jo de tot aniria per aquí, Per on vaig jo ara mateix. No sé per on vas tu ara mateix. Crec que ja sé per on és. En el campo o en la playa, tu solito ahí estás. No sé què estic cantant, No, Joan, he arribat a les valles, però no me l'he arribat a passar. No, sí, home, si no m'ha tocat. No m'ha ni tocat. És que jo no arribo ni a les valles.
que no es veu ni d'on són Sí, ni tens de res. mirar la llum. Arriba a seguir el fons de tot. És una corrent seguir el fons de tot i saltar per dalt de les valles, quan arribes. No sé, vaig a buscar a veure si surt. Ai, no, me caigo del món. Què passa? Me he caigut del món. Què? Has de saltar per dalt. Estava en el món? No. Has de saltar per Què ha dalt. passat? Ai, no sé. Vale. No ens ho he passat, estic jo aquí. Però, No. on està? O sea, és que tu has tornat al principi, Anna. Has d'anar aquí, vale? Hola. No puc res. Ah, no pots passar per aquí. Passa? Ja, continua. Intenta un altre Que no cop. puc passar, mira. Ai, reiniciate. Potser és un bug que tens o alguna cosa. Potser t'havies de caure del món. No sé. No puc passar. És que a més s'ha caigut el somni a mi. No sé què m'ha passat. Perquè tampoc em surt lo de passar. Tu que raro. Vaig anar tot recte per si de cos. Vale, m'està seguint. Quina por. Què? M'he caigut del món? No! Que em pilla! No, és que no pots saltar del mur. Crec que s'anava per algun costat. Jo he arribat ara a les valles, Que però jo no. no puc passar. I si jo te'n pujo? Deixa'm que jo te'n pugi. És No. que jo tinc com una cosa. Aviam, què ets? Mira, Deixa'm. que no estic passat així. Ah, tu veus negre, pot. Mira, tu que raro. Doncs potser tu ja t'ho has passat. I jo no. No, jo no me l'he passat, jo m'he caigut al món. Doncs potser és el que has de fer, per on has anat per caure't del món. Anna? D'aquí? Sí, he anat a la casa. No sé. Vale, crec que ja sé per on anar. No, perquè si no hagués arribat al final i ni has arribat. Clar. No, però... I És que no em surt res. on ets? No puc entrar a este res. No, però jo t'he preguntat que on ets. En el campo, en la playa, tu solita ahí estás. Però si no n'hi havia res. Tú solito ahí en la playa, tú solito ahí estás, ese Marco. Aviam si puc continuar. No, m'ha pillat. Vale, nois, pues crec que això és que ja ens hem passat, no? Vale, nois, on ets? Ja vinc. Vale, Però nois. para de fer voltes. Ah, vale, em quedo aquí. Bueno, pues jo crec que fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat molt i no oblideu subscriure-us, donar-li al like, donar-li a la campaneta, compartir i clar, dir que va el vídeo i si algú té una pregunta pues que m'ho digui en els comentaris aquí baix. Ai, que no se m'oblidi subscriure-us també al canal d'Anna Videoblogs, a que sí? Iuhu! I feu el mateix que en el meu canal, en el seu canal també. I bueno, pues espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Adeu! Adeu! Adeu!